Doncs aniran sentint una mica, ja ben començat. Abans de res, agrair-vos a tots els presents, a tots i totes, el que estigueu presents en aquest webinar, en aquest cafè sec, i esperem, com deia abans, que sigui del vostre grat i seguim amb la dinàmica d'anar fent aquests webinars atenent a les realitats i les temàtiques que creiem que són d'interès a tothom i cada vegada més els anirem fent. I aquí recordar-vos a tots vosaltres que si teniu temàtiques que creieu que puguin ser interessants i que us agradaria que tractéssim, doncs no dubteu en fer-nos-els arribar en el SEC, en el clúster, i nosaltres tractarem de la manera més àgil de poder gestionar-los. Dit això, doncs abans de res, desitjar-vos a tots que estigueu en un bon estat de salut en les circumstàncies en les que ens trobem. Creiem que ja estem sortint d'aquest túnel, però vaja, però encara hi som i cada vegada sembla que puguem fer més coses. Esperem que ben aviat ja tinguem la normalitat i ens en recordem com que això va ser un malson del que hem sortit. Abans de començar amb el webinar que tot seguit parlarem, deixeu-me fer 5 cèntims de qui som el clúster. Ja ens coneixeu tots, però per si hi hagués algú despistat i que digués qui és aquest clúster, doncs comentar-vos que el clúster és una associació empresarial sense ànim de lucre on centrem la nostra activitat, òbviament, en el sector de l'energia, no? Per això ens diem el clúster d'energia eficients a Catalunya, i que estem integrats a dia d'avui per més de 170 socis, organitzacions tant públiques com privades, i tractem de vestir tota la cadena de valor de referent al sector energètic. Aquests 170 socis, i escaig, provenen de diferents àmbits o provenim de diferents àmbits, tant ja sigui l'empresarial, el tecnològic, la recerca, institucional, regulador, etc. I comentar i afegir que els nostres objectius com a clúster principalment és esdevenir un referent en gestió energètica eficient i sostenible, i donar suport a tot aquest procés que estem ara vivint i en el que ens trobem immersos de la transició energètica i l'assoliment i la reducció de l'impacte climàtic, fer que tot sigui sostenible. I com ho fem, això? Doncs, bàsicament, impulsant iniciatives que tractin de millorar la competitivitat dels nostres membres i facilitar-los la possibilitat d'identificar i abordar noves oportunitats de negoci en àrees, ja siguin d'innovació, ja siguin d'internalització, de formació, de projectes, etc. Però de que tractem de ser dinàmics i que tractem de portar iniciatives són bàsicament aquests cafès que estem fent, on anem variant les temàtiques i on anem buscant una fluïdesa de comunicació i aportar cert valor i ser d'interès. Avui, precisament, crec que serà prou interessant. De fet, comptem amb la presència del senyor Miquel Puig, que és el coordinador del comitè assessor de la Catalunya Next Generation EU de la Generalitat de Catalunya, i qui ens farà 5 cèntims, i esperem que una miqueta més, sobre l'actualitat de les polítiques de recuperació europees en el marc del Fons de la Recuperació i Resiliència, que com tots sabeu, ha imposat la Comissió Europea. Comentar-vos que som ja prop d'una 80ena de persones que estem ara mateix connectats, és a dir, preveiem que serem al voltant d'un centenar i esperem que, com deia abans, que sigui del vostre interès i, com deia abans també, si creieu que teniu alguna temàtica, doncs, sisplau, feu-nos-ho saber perquè tractarem de fer-ho. I dit això, i sense més prelació, m'agradaria presentar el senyor Miquel Puig. Abans de res, agrair la seva presència i fer-ne 5 cèntims. En Miquel Puig és doctor en Economia, ha estat director general del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya i regidor de l'Ajuntament de Barcelona. I la seva carrera ha estat vinculada a l'administració pública, ha ocupat diferents càrrecs a la Generalitat, com ara el de director general d'Indústria i el de comissionat per la Societat de la Informació, i també fou director general de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. També en l'àmbit privat ha estat director general de Vertis Airports. Com deia abans i com abans esmentava, actualment ocupa el càrrec de coordinador del Comitè Assessor Catalunya Next Generation EU de la Generalitat de Catalunya i com deia, agrair-li que estigui amb nosaltres,
que sabem que és una temàtica que està en qualsevol taula i en qualsevol comitè de direcció, com ens pot ajudar aquestes ajudes que arribaran de la Comunitat Europea, com podem dinamitzar, com podem incentivar accions, iniciatives, projectes, i aleshores creiem que serà molt interessant. Com hem pensat fer aquest esdeveniment, aquest cafè? Doncs primer, i li donarem la paraula al senyor Miquel Puig perquè faci la seva ponència, i mentrestant tots vosaltres podeu anar escrivint en el xat del grup les vostres preguntes. Aneu-ho fent, a mesura que se us vagin acudint, sisplau, aneu-ho fent. Moltes d'elles ben segur que quedaran contestades, i si algunes d'elles no queden contestades, al final les transmetrem i tractarem llavors ja al final de la sessió que el senyor Miquel Puig ens les pugui contestar. Si per manca de temps no les poguéssim contestar totes, doncs no us preocupeu que us les farem arribar. I res, no em vull allargar més, ja crec que m'he enrotllat prou. Repetir, Miquel, moltes mercès, molt agraïts i endavant. Inicialment l'hem pensat en una sessió d'1 hora, si s'allarga una miqueta més no passa res, però tractem de limitar-nos als temps. Doncs quan vostè vulgui. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta presentació, moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat i moltíssimes gràcies al centenar de persones, les que siguin, que estan escoltant, i espero que d'aquí mitja hora segueixin escoltant. Perquè el tema és important, però no estic segur que el que jo tingui a dir sigui tan satisfactori com hauria de ser-ho, perquè en realitat és que encara ens falta moltíssima informació sobre aquest tema. Jo voldria donar unes poques idees clares sobre aquest tema i després, evidentment, a les preguntes tractaré de respondre-les de la millor manera possible. Miquel, si em permets, aniré interpel·lant i això ho farem més dinàmic de tant en tant, si et sembla. Perfecte, cap problema. Primer puntualització. Per tot el que a tu et sembli que és poc, que aportes poc, per nosaltres i has donat molta visió, amb la qual cosa és d'agrair. Vinga. La primera idea que voldria dir, aquests són uns fons excepcionals, és a dir, no els tornarem a veure mai més. Són excepcionals per 3 motius. Primer, que és el més important, pel seu volum, perquè el volum és extraordinari. Aquí la Unió Europea està posant sobre la taula 750.000 milions, diguem-ne, extraordinaris. Sempre ho suma amb els pressupostos de la comunitat, però aquests ja hi eren, diguem-ne. Aquests ja hi eren i seran sempre. Aquí es posen diners sobre la taula, frescos, addicionals, 750.000 milions. 750.000 milions són molts diners, molts diners. Una idea de magnitud que a mi m'agrada molt dir-la, que és comparar-ho amb el Pla Marshall, perquè el Pla Marshall és el paradigma de l'acció política que ajuda un país a tirar endavant en un moment de dificultat, Europa Occidental, devastada per la guerra, arriba als Estats Units i posa uns diners frescos sobre la taula i dic, mireu, escolta, aquí us els regalo, amb unes condicions, però us els regalo, perquè aquí us en sortim. I, efectivament, com que Europa se'n va sortir, doncs, clar, és el paradigma del model exitós. El Pla Marshall era l'equivalent als països receptors, Bèlgica, Holanda, Itàlia, França, Gran Bretanya, etc. Els països receptors van rebre l'equivalent al 2% del seu PIB. Si Espanya hagués de rebre ara, en aquest moment, un Pla Marshall, doncs estaríem parlant del 2% del seu PIB, el seu PIB és 1,4 bilions, per tant estaríem parlant de 28.000 milions d'euros. 28.000 milions d'euros seria un Pla Marshall. Doncs en aquest moment el que la Unió Europea li està dient a Espanya és, li està dient, mira, tens a la teva disposició 140.000 milions, no 28.000, 140.000 milions, dels quals 73.000 són subvencions, és un donatiu. La resta és préstec. Oblidem-nos del préstec, perquè a més aquest govern espanyol, ja ha dit, escolta, en els 3 anys que em queden de vida, suposant que no s'escurci la legislatura, jo el que vull són els 73.000 euros, 73.000 milions... Milions, si vols. Milions de donatiu,
Bueno, doncs 73.000 milions de donatius és el 5,6% del PIB, és a dir, gairebé 3 plans Marshall. Gairebé 3 plans Marshall, O sigui, estem parlant d'un volum extraordinari. A Espanya, Espanya, Itàlia, Portugal, etc. A Alemanya li van diners, però no tants, perquè a Alemanya els que hi van no arriba a l'1% del PIB. És a dir, són molts diners aquí. Primer tema. Segon tema, són excepcionals, però una cosa que interessa molt als politòlegs, moltíssim, que és la primera vegada que la Unió Europea agafa i s'endeuta. Perquè fins ara la Unió Europea feien uns pressupostos, a cada estat li tocava el seu, aportaven i després la Unió Europea ho administrava. Ara no, la Unió Europea diu jo aquests 750.000 milions i per tant els 140.000 milions d'Espanya i per tant els 73.000, diguem-ne que és el donatiu o la subvenció que es fa a Espanya, això ho demana prestat. Per tant, el primer que podem dir és que aquests fons es diuen Next Generation, això és una mica de broma, es diuen Next Generation perquè ho pagarà la propera generació, perquè això es pagarà entre l'any 28 i l'any 58, no? Però bueno, i clar, això als politòlegs importa molt perquè, clar, és la primera vegada que la Unió Europea s'endeuta, alguns entusiastes li diuen un moment hamiltonià, com el moment de creació de l'estat federal americà. A nosaltres, com a economistes, que és el meu, no? I suposo que la majoria dels que m'escolteu, per què ens interessa? Home, perquè fins ara la Unió Europea administrava diners que li havien donat als estats, no? Tu em dones i aquí rebo, aquí dono, no? Però la Unió Europea diu no, aquests diners els hauré de tornar. Els hauré de tornar. I per tant, home, és legítim, és lògic, és raonable que la Unió Europea es plantegi de dir un moment. I aquests receptors, aquests països mediterranis que rebran gairebé 3 plans Marshall, escolta, aquests quan a mi em toqui retornar els diners estaran en condicions d'ajudar-me perquè clar, els diners hauran de sortir dels estats membres. I, per tant, és d'esperar, tot això per dir que és d'esperar que la Unió Europea aquesta vegada sigui molt més curosa fiscalitzant on van aquests recursos. Ho ha dit, I els països del nord d'Europa han posat com a condicions que tots els projectes hauran de ser supervisats pels països membres, o sigui, pels països del nord. Però és que, a més, és raonable, perquè és que realment la Unió Europea està fent una inversió que haurà de retornar. I, per tant, hem d'esperar, jo diria, hem de confiar que aquesta vegada els estats membres, entre ells Espanya, doncs tinguin menys graus de llibertat a l'hora de gastar aquests diners i, per tant, que se'ls inverteixin millor que el que han fet en el passat, que no sempre, com tots sabem, ha estat invertit de la millor manera possible. I la tercera raó per la que diria que aquests fons són excepcionals és perquè, per primera vegada, seriosament, massivament, la Unió Europea es planteja fer política industrial. La Unió Europea ha fet moltíssima política agrària o agrícola, moltíssima. Ha gastat moltíssims diners en la llet, els cereals, el lli, moltíssima. Ha fet moltíssima política de reequilibrament territorial, és a dir, posar diners a les zones subdesenvolupades perquè s'hi facin inversions, crear llocs de treball, crear riquesa, etc. Ha fet molta política científica. Jo diria que aquests són els 3 grans pilars de la Unió Europea. Ha fet poquíssima política industrial. Ha fet poquíssima política industrial, potser perquè no tenia vocació, potser perquè en el moment fundacional de la Unió Europea era un moment molt liberal, un moment de molta desconfiança de la intervenció pública en les economies. Sens dubte, la comissaria més important de la Unió Europea és la comissaria de competència. La comissaria de competència, precisament el que vigila és que els estats membres no intervinguin a l'economia, que deixin el lliure mercat. I ara no. Ara això respon a una preocupació, en bona part, aquests fons que es diuen que són motivats per la pandèmia i per combatre les conseqüències de la pandèmia, en el fons, responen a una preocupació de França i Alemanya manifestada en un manifest excepcional i insòlit,
que van firmar els ministres d'Indústria d'Alemanya i de França un any abans de la pandèmia, en el març de l'any 19, en el que deien que Europa necessita una política industrial si no vol quedar endarrere dels Estats Units i de Xina. I, per tant, aquí necessitem una intervenció pública molt gran per reindustrialitzar el país, per finançar la innovació tecnològica, etc. I en això ha vingut la pandèmia i, home, no deixa de ser una oportunitat. Per tant, insisteixo, primera idea, són uns fons excepcionals per volum, perquè es financien amb deute i perquè la idea original, la idea força, és aquí anem a fer política industrial. Després, quan això passa pels comitès i per les consells, etc., com tot, ja sabeu que les idees senzilles sempre es compliquen, no? I, per tant, el que era una idea senzilla de dir anem a fer una economia, anem a reindustrialitzar amb dos grans focus, digitalitzar i transició ecològica, s'ha convertit en una cosa una mica més difusa. I es diu, home, anem a fer política industrial, això s'ha d'investir bé, un mínim en el 20% en digitalització, un mínim del 37% en transició ecològica. Però després s'hi han afegit altres coses perquè tocava, no? I aquí hi ha, en les recomanacions que fa la Unió Europea als estats membres, aquí surt, a més de la digitalització i la transició ecològica, surt la igualtat de gènere, la cohesió social, la cohesió territorial, una mica tot. Però no oblidem, el cor del projecte és la reindustrialització i, per tant, convertir-nos en una economia més productiva, més resilient i més sostenible. Anem a Espanya. A Espanya li toquen aquests 140.000 milions, dels quals 73.000 milions en forma de subvenció, la resta en forma de préstec, però ja he dit que aquest govern espanyol ha dit en aquesta legislatura el que volem són els 73.000 milions de subvenció. Jo ara simplifico, perquè aquí hi ha fons REACT, fons mecanisme de recuperació i resiliència. Jo tot això ho simplifico perquè, si no, es complicaria una mica la vida. Llavors, Espanya, ja ho hem dit, no té llibertat total per gastar-se aquests diners, ni molt menys. La Unió Europea va emetre unes directrius, uns suggeriments, suggerim que això es dediqui a una sèrie de coses. I encara ara està emetent suggeriments. Naturalment, suggeriments que, com que el que els emet és el mateix que després ha de jutjar, com ara explicaré, doncs són tinguts en compte. Espanya, per disposar d'aquests diners, necessita presentar un pla i que aquest pla sigui aprovat. De fet, Espanya i tots els països membres. I té de termini fins al 31 d'abril per presentar un projecte. I quan l'hagi presentat, que segons ha dit no esperarà el 31 d'abril, la Unió Europea té 2 mesos, per tant ja ens plantem en el mes de juny, a mitjans d'any, per aprovar-ho. Per tant, se suposa que cap a mitjan d'any, el mes de juny, la Unió Europea aprovarà el pla espanyol com el pla de tots els altres estats membres i els estats membres, entre els quals Espanya, començaran a tenir diners per començar a executar. Per tant, encara estem en un període, podríem dir, de preparació. Una pregunta, Miquel. En el cas que no s'aprovés, s'obre un altre període per tornar a representar un pla o això no està establert? Home, suposo que sí, perquè si no seria un daltabaix. Jo m'imagino que hi haurà però vull dir... del cert, però suposo que sí, suposo que s'esmenarà i tal. Llavors, simplificant. Un cop s'aprovi aquest projecte, que per cert, l'esborrany existeix un esborrany que Espanya va enviar, no sé si el mes de novembre o el mes de desembre, va enviar un esborrany, que és un document que es diu Espanya puede, en el qual hi ha 10 polítiques pilars, hi ha 30 accions, hi ha una mica un esborrany del que Espanya vol presentar. Ho dic per si algú vol consultar. Aquests 73.000 milions, quan li arribin a Espanya, li arribaran en 3 anualitats, 21, 22 i 23. I Espanya ha d'assignar aquests diners, el govern espanyol ha d'assignar aquests diners en l'exercici 21, l'exercici 22 i l'exercici 23. Per tant, en realitat, 2 anys i mig, té 2 anys i mig. La segona meitat del 21, el 22 i el 23.
Tot el que no hagi assignat el 31 de desembre del 23, vola. I la seva execució, sigui per part de la pròpia administració pública, sigui un privat, sigui qui sigui, tot això, estic simplificant una mica, tot això haurà d'estar justificat el 31 d'agost del 2026. Per tant, tenim 2 anys i mig per assignar i 2 anys i mig més per executar. Òbviament, això ja indica, aquí faré una petita parèntesi, ja indica que aquests fons no són per sortir de la crisi que ha provocat la pandèmia, ni són per esmenar, podríem dir, o per ajudar els sectors més afectats per la pandèmia. Perquè si fos per sortir de la crisi o si fos per ajudar els sectors més afectats, l'hostaleria, restauració, etc., no estaríem parlant d'anys, sinó de mesos. Si estem parlant d'anys és perquè estem parlant de política industrial, estem parlant de transformar la nostra economia. I tot i així són terminis encara una mica breus. Bé, suposem que Espanya envia el seu pla, que el seu pla és aprovat i que comença a rebre diners i que comença a gastar-los. Llavors aquí s'ha de tenir en compte una cosa. El gran problema, la gran preocupació que té en aquest moment el govern espanyol i que segurament tindrà en els propers 2 anys i mig o 3 anys, no serà això, a veure, que s'entengui bé aquesta afirmació que vaig a fer, no serà gastar-los bé, serà gastar-los. És a dir, la gran por, i és raonable, no és una crítica, la gran por que té el govern espanyol és que acabi la legislatura, que sigui d'aquí 2 anys i mig, o 3 anys, o 2 anys i mig, deu ser, i que d'aquests 73.000 milions només s'hagin executat el 40, el 50, el 60%. Perquè això seria un fracàs en tota la regla, que evidentment seria jutjat com a tal, no? I per tant seria considerat una mala gestió. No és una por infundada, perquè el govern espanyol té una tradició, les administracions públiques espanyoles, en general, tenen una tradició d'utilitzar relativament poc els fons que li arriben de la Unió Europea. Per què? Perquè el sistema és molt complicat, és molt garantista, és molt intervingut i perquè no sempre es troben els projectes que satisfan les exigències dels fons comunitaris. I en aquest cas hi ha el perill aquest de dir, bueno, escolta, un moment, trobarem projectes per justificar invertir-hi 73.000 milions d'euros? Potser no. I, per tant, insisteixo, el problema del govern és gastar-ho, és a dir, executar-ho. És que s'acabi la legislatura i que digui, escolta, aquí el 90% dels fons han estat adjudicats. Ho dic perquè gran part de les seves actuacions han de ser enteses, o per entendre-les s'ha de comprendre que aquesta és la seva preocupació. Per exemple, si el govern espanyol, els representants del govern espanyol, Pedro Sánchez, Nadia Calviño, etc., han repetit que la meitat dels diners seran administrats per les comunitats autònomes i pels ens locals, no és només, o no és tant, podríem dir, per una fe en l'estructura federal d'Espanya, sinó perquè és una manera de dividir el risc, diguem-ne. És dir, jo, Ministeri de Transició Ecològica, tinc 6.000 milions, doncs, escolta, la meitat, 3.000 milions, els traspasso a les comunitats autònomes i ens locals, els hi dic el que n'han de fer i a partir d'aquest moment són ells els que han de fer les convocatòries, els que han de fer les licitacions, els que han de fer el que sigui, i si no se'n surten, és el seu problema. Jo ja he dividit la meitat del meu problema. I per altra banda, ara parlem de la meitat, diguem-ne, que es queda l'administració, els ministeris, no? La meitat que es queden els ministeris. L'Administració Central de l'Estat va aprovar un reial decret llei el 31 de desembre en el que simplificava diverses coses per dir, bueno, tot aquest procediment és massa farragós, ho hem d'accelerar una mica si realment volem arribar al final de la legislatura i haver-ho utilitzat tot.
però a més creaven una cosa que se'n diu el PERTE, una figura nova que se'n diu els PERTEs, programas estratégicos de reindustrialización y transformación econòmica, que són una mica, es defineixen com projectes excepcionals, projectes molt transformadors, projectes amb una capacitat d'arrossegar l'economia molt gran, projectes liderats per una o diverses empreses, però que arrosseguen moltes d'altres, i que per la seva complexitat tecnològica o per el seu risc, etc., necessiten un suport privat. En aquest cas es diu, hi haurà un suport privat excepcional, excepcional. Bé, el Ministeri d'Indústria va demanar idees per a aquests PERTEs, s'ha trobat amb una allau, perquè tot i que es deia excepcional i a més d'una comunitat autònoma, en realitat s'ha trobat una allau d'aproximadament 750 propostes i ara estan una mica digerint això, a veure com ho gestionen, perquè ja veuen que no poden fer 750 excepcions, no? I segurament això ho agruparan i ho convertiran en 10 o 12, i ho estan veient, com ho fan. Per tant, tenim una figura que està en període de reflexió. Altres ministeris també han demanat idees i també s'han trobat amb moltes propostes, no? I, per tant, ara l'administració central està una mica en un període de reflexió. És a dir, a veure, com ens gastarem aquests diners, com ho farem, quines convocatòries, etc. Tot sembla indicar que aquí hi haurà tres tipus de projectes. Els més grans seran projectes de la pròpia administració per fer coses, des d'infraestructures, carreteres, hi ha molts diners per l'eix mediterrani, un cop més, etc. Hi haurà aquests PERTEs que encara no sabem si seran molts o pocs, quin tractarem li donaran. Ja diuen que el número 1 serà automoció i que dintre d'aquesta automoció hi entraran diversos projectes, un dels quals és l'electrificació de la SEAT i un altre és la fàbrica de bateries, però que n'hi haurà altres. I diuen que n'hi haurà un PERTE d'indústria farmacèutica, un PERTE d'agroalimentària, però tampoc no se sap com anirà això. I, per últim, hi haurà ajuts a empreses o a projectes diversos en convocatòries competitives. I aquí, ningú no ha dit, però tot sembla indicar, és lògic, que pensem que el que farà l'administració central serà utilitzar els canals de sempre, els ENISAs, els IDAEs, etc., sols que posant-hi més diners. És a dir, farà convocatòries normals, potser més generoses, i amb més diners, i amb més dotacions. Per què? Home, perquè si la preocupació de l'administració central és executar, és que no arribi, s'acabi el termini i no hagi executat, el millor que pot fer és pocs invents. Això pel que fa a la meitat de l'administració central. I per l'altra meitat, que anirà a les administracions territorials, home, aquí ens trobem que les generalitats de torn i els ajuntaments de torn doncs estan una mica a l'expectativa, perquè ells saben que el Ministeri d'Educació els hi transmetrà uns diners, els enviarà uns diners, però els dirà amb unes condicions. Fins que no sàpiguen quines són les condicions que van lligades a la traspàs dels diners, doncs tampoc no poden posar en marxa els seus mecanismes. I és lògic, és indesitjable des del punt de vista de les administracions autonòmiques i locals, però és lògic que els diners vagin acompanyats d'unes indicacions, perquè al final qui haurà de donar compte a la Unió Europea de com s'han gastat aquests diners seran els ministeris, o sigui, l'administració central. Per tant, ara estem en un moment de reflexió, en què l'administració central ha demanat idees, les ha recollides, la Generalitat, molts de vosaltres ho sabreu, en els últims 6 mesos també va demanar idees que es van traduir en fitxes. Nosaltres, el nostre comitè, el que ens van enrolar, diguem-ne, era un comitè que els van dir, escolta, aquí teniu 1.000 fitxes i feu-nos el favor d'una mica ordenar-les, classificar-les, jerarquitzar-les, etc., per una mica per destriar el blat de la palla. Ara estem en aquest moment. És un moment que segurament durarà fins a, ja dic, mitjans d'any, fins a l'estiu,
I després de l'estiu, el que és de preveure és que començaran a sortir convocatòries, licitacions, etc, segurament més lentament al principi i més acceleradament al final. I, per tant, falta moltíssima informació i, per tant, jo comprenc que hi hagi moltíssima gent que em convidi a donar conferències com aquesta, etc, perquè realment falta moltíssima informació. Però, bueno, falta moltíssima informació perquè les decisions no s'han pres encara, no? Ara, jo, per tancar aquest tema, per no allargar-me més, jo voldria dir com a mínim una cosa. A veure, són molts diners. Estem parlant de molts diners. Aquí es diu que si tot això anirà a l'IBEX 35, a la gran empresa, etc. Home, segur que les empreses de l'IBEX 35 rebran una part proporcionalment molt elevada d'aquests diners, segur. Per què? Per dos motius. Primer, perquè efectivament hi ha una connexió política que no es pot obviar i que hi és, lògicament. Però segon, perquè, home, empreses capaces de dissenyar un projecte gran, transformador, en la frontera tecnològica, etc, doncs, home, és més fàcil que siguin empreses grans que no pas empreses petites, no? I, per tant, és lògic això. Ara bé, la meva aposta des del dia 1, i la segueixo fent, encara que potser m'equivoqui, és que faltaran projectes. Faltaran projectes. O, dit d'una altra manera, sobraran diners. El problema serà assignar recursos. Perquè projectes realment transformadors, és a dir, que tinguin realment un interès social, en tots els aspectes del món, posar plaques solars en una teulada és un tema molt interessant, és un tema que, evidentment, ajuda a la transició ecològica, és un tema, evidentment, que s'ha de fer, però no és un tema que transformi la nostra economia. I, per altra banda, tampoc no és un projecte que necessiti dels suports públics, perquè és un projecte finançable, vull dir, autofinançable, no? Projectes realment transformadors. Projectes viables. Projectes ben liderats, és a dir, que no sigui una idea, sinó que tingui uns socis, que hi aportin diners, que hi aportin risc, que tinguin capacitat de portar-lo a terme. I tot això, dins dels terminis dels que estem parlant, que el temps passa volant i tothom sap que en un projecte industrial els terminis compten en anys, que estiguin acabats el 31 d'agost del 2026, doncs no és tan fàcil de trobar-los. No serà tan fàcil de trobar-los. I, per tant, jo diria a tots els emprenedors, a totes les persones relacionades amb projectes, que no es desanimin per la desinformació que hi ha en aquest moment, per les veus que diuen que tot això serà una baranada de negres i que tot està distribuït, ja dic, en mans de les IBEX 35, etc. Que no es desanimin, perquè sobraran diners i faltaran projectes. I, per tant, jo crec que aquest moment de dubte, aquest moment de preparació, etc, és un moment en què les persones que tenen projectes els haurien d'estar polint, buscant socis, buscant aliances, concretant, etc, perquè realment aquesta és una oportunitat que, ja dic, passarà poques vegades més. Jo segurament no en veuré cap més. I això és tot el que volia dir en aquesta petita intervenció. Ja sé que he parlat poc d'energia, però jo ja vaig advertir als organitzadors que jo no soc energètic, jo no soc energètic. És evident que l'energia està en el cor d'aquest tema, Déu-n'hi-do l'energètic que ets. Com a mínim ho transmets. Molt bé. D'acord. Ja està, és tot. Doncs, escolta, si et sembla, deixa'm fer, he anat prenent alguns punts, ho dic perquè a vegades, repetint les coses, dius, ostres, m'he deixat o aquí podia haver apuntat. Comentaves, fons excepcionals, principalment per 3 punts. Un, pel volum, que és fora extraordinari, deies tu. 3 vegades un pla Marshall. 2, perquè es financien en deute. 3, i per mi potser és el més important, perquè realment tenen una visió de reindustrialització. Realment hi ha una política industrial darrere que és el que ens ha d'ajudar a dinamitzar la indústria europea i fer-la viable, perquè altrament
ens hem anat desindustrialitzant i si seguim amb aquest camí, no en tindrem i el poc que tinguem acabarà amb el que tenim. Dos, comentaves, són 140.000 milions que ens arribaran a Espanya, on hi ha una part que serà subvencionable, 73.000 milions, i l'altra serà préstec, que el govern espanyol el que vol és assegurar que els 2-3 primers anys ens arribin aquests 73.000 o fer-ne ús d'aquests 73.000, i que el problema que tenen sobre la taula serà com gestionar-los, com gastar-los, perquè són molts calés i perquè, a més, tenim una manca de tradició d'aprofitament d'aquestes subvencions que han estat disponibles en els darrers anys i que no les hem utilitzat. Comentaves també que la meitat d'aquesta gestió s'ha delegat amb les comunitats autònomes per gestionar millor el risc. No ho deies tu així, no deies gestionar millor el risc, ho deies d'una altra manera, però vindria a ser el mateix. I òbviament, l'altre 50% doncs, el té l'Estat. Comentaves també que s'han creat aquests PERTEs, que al finals d'any passat es va fer un Real Decret Llei on es van definir els PERTEs, que són aquests programes estratègics per a la reindustrialització i transformació econòmica. I que van haver-hi 750 propostes, si no estic... Comentaves també, deies també que ara el govern ha rebut tota una sèrie de propostes, estan en un període de reflexió i estan preparant un pla per presentar a final d'abril a Europa i Europa té fins a mitjans de juny per dir què li sembla i per demanar esmenes i per tirar-ho endavant. Comentaves que hi haurà 3 menes, parlant així, com diuen els anglesos, broadly speaking, així parlant per sobre, 3 tipus de projectes, aquests grans que bàsicament aniran dedicats a infraestructura, i posaves com a exemple l'eix del Mediterrani. Hi haurà aquests PERTE, on esmentaves i està en boga de tothom i se'n parla molt la part d'automoció, i aquí a Catalunya tenim la planta de SEAT, s'ha parlat molt de la fàbrica de bateries, s'ha parlat de Catalunya, però també s'ha parlat allà abans, a València, i inclús hi ha qui parlava de la fàbrica de Ford i qui parlava a Extremadura. I després hi haurà altres segments. I després, pròpiament, hi haurà els canals de sempre, deies tu, les convocatòries normals, ja sigui l'ICAEN, tu mencionaves l'IDAE, aquí tenim l'ICAEN i altres elements de gestió. I al final animaves a la gent a que no es desanimin, que això no està repartit de sota mà, que hi ha molts calés, que n'hi haurà per tothom si som capaços de proposar projectes transformadors, projectes viables, i sobretot, crec que deies, ben estructurats. És a dir, que hi hagi una gestió del risc, hi hagi una gestió del temps, que siguin realment plausibles, que es puguin implementar. I jo em quedaria amb això, no? Hòstia, però és un resum extraordinari. Home! És un resum extraordinari. No, fantàstic. Escolta, clavat. Sí? Creus, ara, havent vist aquest resum... Rares vegades et fan un resum que segueixi el fil. Penses, mira, aquest s'ha perdut aquí. No he estat prou clar. Aquí jo he estat clar i tu has estat atent. Escolta, m'alegro. Bé, doncs, dit això, creus que ara dius aquí hagués afegit això o no has entès? Bé, ja m'has dit que sí ho he entès, però algú que diguessis... Tot sensacional, ja està. No toquem res, que està molt bé. Sí? Doncs, bueno, si et sembla, de veritat que no vols afegir res? No hi ha res que dius, home, aquí... No, a veure, estic veient les preguntes que han arribat i jo crec que ja passaria directament a les preguntes. Si et sembla, jo mateix hem fet la primera, però tu et fas les següents, però estic mirant aquí. És que hi ha una pregunta que és recurrent i que és la de sempre, i per tant permet-me que la contesti, que té 2 versions, no? He vist 2 versions. Una és, les fitxes que s'han presentat a la Generalitat, com es vehicularan a l'administració central o com es vehicularan, no? I una altra que és molt semblant és, però escolta, aquests projectes, parla d'un projecte concret de vehicle elèctric o de no sé què, no? D'associació de federacions
d'entitats socials on es presenten els recursos, els projectes. No? A veure, sobre aquest tema voldria ser molt clar. No hi ha convocatòries encara. No hi ha convocatòries de res. De res. Entre altres coses perquè els diners no han arribat. És a dir, l'administració central, ni ningú, no es pot gastar uns diners dels que encara no disposa. I la Unió Europea li permetrà gastar diners un cop li hagi aprovat el pla. Per tant, estem parlant del mes de juny, segur, com juny. Per tant, de moment, no hi ha cap convocatòria, no hi ha cap finestra on presentar res. Totes les finestres que han demanat coses, sigui les administracions autonòmiques, en cas de la Generalitat, però moltes altres comunitats autònomes, sigui l'administració central, són idees. Són idees. La Generalitat ara té moltes idees sobre la taula, però aquestes idees no se sap com es vehicularan. Amb tota probabilitat s'obriran finestres, es faran convocatòries. Les finestres s'assemblaran molt o seran iguals que hi ha hagut fins ara i les convocatòries s'assemblaran molt, com més diners, que les que hi ha hagut fins ara. I, per tant, insisteixo, tot el que s'ha enviat fins ara són idees que estan sobre la taula, que poden tenir més o menys valor, que podran servir més o menys per formular les convocatòries que es facin, però de moment, fins que no s'obrin les finestres i no es presentin en aquella finestra en el format que es demani, aquí no s'ha fet res. Tant l'administració central com l'administració autonòmica. I l'administració autonòmica tampoc no pot obrir finestres perquè, entre altres coses, és que no sap quin paper li assignarà l'administració central. És a dir, tots aquests documents que té sobre la taula, tots aquests projectes sobre la taula, potser haurà de dir, escolta, presenteu-los a l'administració de l'Estat o presenteu-me'ls a mi, però en aquest format. Jo aquesta idea voldria ser molt clar, Voldria ser molt clar. Jo no crec que les administracions, ni les autonòmiques ni la central, hagin comès un error demanant idees, perquè jo crec que quan tens tants diners sobre la taula més val tenir una composició de lloc prèvia. Però el que sí que potser s'ha creat una mica de confusió de com si aquests documents ja estessin presentats. Aquí no s'ha presentat res, s'han presentat idees. Això és tot sobre aquesta primera pregunta, podríem dir. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs escolta'm, sí, de fet, n'hi ha algunes que es van repetint. Es anava preguntant si hi haurien prous projectes, si hi haurien prous calés, vaja, i jo crec que tot això ho hem anat comentant. Per exemple, aquí hi ha una pregunta que diu, ara deixa'm-la llegir, diu, cal entendre que el percentatge mínims lligats a digitalització i transició energètica, que a Europa es parla molt d'hidrogen, no serviran de referència, sinó que anirem a buscar els màxims. Per tal de que realment, això és una pregunta, a veure, per tal de realment invertir en la industrialització real. Sí, el que vol dir és que segurament la digitalització ha de ser més del 20% i la transició ecològica ha de ser més del 37%. No, jo crec que sí. Jo crec que en aquest sentit no hi ha s'ha de patir gens, perquè, a veure, segurament la digitalització, al final, quan es facin els números, serà el 80%, una cosa així, perquè és que gairebé tots els projectes de tot tenen un component digital molt gran, no? Tots. És a dir, jo crec que sí que anirem a mínim. Jo suposo que la Unió Europea s'ha volgut evitar que tot es gasti en infraestructures físiques o coses per l'estil. Jo em penso que, sens dubte, perquè, a més, què és un projecte de transició ecològica? Clar, la línia 9 del metro, acabar la línia 9 del metro, és un projecte de transició ecològica? Bueno, el Departament de Política Territorial defensa que sí, perquè diu que, clar, construint aquesta línia s'eviten trajectes en automòbil privat, etc. És a dir, a veure, la frontera és molt difusa. El que jo crec, la pregunta rellevant és si nosaltres gastarem bé els diners. És a dir, si li deixarem als nostres fills una economia més productiva, més resilient i més sostenible, no? Però que superarem el 20 i el 37%. Jo crec que no és difícil, sobretot si la paraula digital i la paraula transició ecològica la interpretes amb una certa laxitud. Home, de fet, a veure, a dia d'avui el que no sigui digital rarament serà viable. Sí, bueno, sí, clar, efectivament. I el que no sigui sostenible ja ho diu la mateixa paraula, no serà permanent i tampoc té viabilitat. Aleshores,
Vaja, això també és un parer meu, i aquí el que estem és per escoltar-te tu. Perdona, amb aquest diàleg, ja que has parlat d'aquest tema, el Ministeri d'Educació, que se li han assignat, no sé, penso que 1.700 milions, una cosa, en el pressupost 2021, un dels seus projectes és fer gratuït l'ensenyament del 0 al 3 anys, que és un compromís electoral de la coalició en el govern. En aquest moment és un compromís de Podemos i assumit pels socialistes, no? Bueno, jo penso que és una gran cosa, L'educació de 0 a 3 anys crec que és de les coses més importants que es poden fer per justícia, etc. Però no és ni digital ni transició ecològica, De fet, no és sostenible, tampoc, perquè, clar, si tu gastes aquests diners en contractar mestres pels 0 als 3 anys, els podràs pagar amb aquests fons durant uns pocs anys. Un període. Però, bueno, és un projecte que en aquest moment està sobre la taula, i que ja veurem si la Unió Europea aprova o no aprova. Però, de moment, és un projecte del Ministeri d'Educació. Ja dic que això no és ni digital ni sostenible. Ai, perdona, ni digital ni de transició ecològica, volia dir. Comentaris per ara, ja que estem parlant d'indústria, digitalització, en quant a indústria 4.0, on creus que estaria el focus més important? O dit d'una altra manera, la Generalitat, coneixent la realitat catalana, on tenim un sector, un teixit industrial prou important, on tenim uns sectors més dinàmics, com parlaves de l'automoció, farmacèutic, havia estat el tèxtil, i coneixent la realitat de que el teixit industrial és molt PIME, com es veu? Es tractarà d'impulsar, de conduir? Aquí, perdona, faltaran projectes. O sigui, quan es diu indústria 4.0, es va al cor del que es pretén, no? El que es pretén és una economia més digital, més sostenible i reindustrialitzada, no? Per tant, estem parlant d'això, estem parlant de robots, estem parlant d'intel·ligència artificial, etc. Aquí serà on costarà trobar projectes. Però, clar, són projectes que no es poden improvisar. Aquí ha d'haver-hi un empresari, aquí ha d'haver una empresa o un grup d'empreses que posin sobre la taula aquest projecte i diguin, escolti, nosaltres posem el 75% dels diners, necessitem el 25%, però clar, posem el 75%, no? Perquè és un projecte privat, no? Aquí és on faltaran projectes. Jo crec que aquí sí que seria bo que tothom que tingui capacitat per tirar endavant aquest tema d'aquesta naturalesa ho faci. Nosaltres ens juguem, tenim sectors que és important salvar. El primer, l'automòbil. I no és... A veure, Espanya és un gran productor d'automòbils. Té tota la meitat de nord d'Espanya, una part important de la seva indústria és l'automòbil. No és gens clar que tota aquesta indústria sobrevisqui, perquè la indústria de l'automòbil té una espasa de Dàmocles sobre el cap. És molt més senzill fabricar un cotxe elèctric que fabricar un cotxe de combustió interna. La mecànica és molt més fàcil. Per tant, sobrarà capacitat industrial i, per tant, desapareixeran fàbriques. Un dels grans objectius de Catalunya havia de ser, i és, l'electrificació de SEAT. I, per tant, aquest tema, escolta, és el primer que escolta, d'entrada ja tenim un gol, no? Ja tenim un gol marcat, no? Això és fantàstic per Catalunya, no? Ara, no està clar que la Ford, no està clar que la General Motors, no està clar que Citroën, evidentment Nissan està morint perquè Nissan va dir volem el vehicle elèctric, el grup Renault i Nissan se'n va al vehicle elèctric, s'obren fàbriques, doncs mira, una de les que tanquen és la de Barcelona. I tanca per això, perquè sobra capacitat. Per tant, a nosaltres ens ha tocat una, però bueno, la grossa, sembla que se salva. Fantàstic. Aquest projecte és més complex, evidentment. Ens interessa moltíssim la fàbrica de bateries, no està gens clar que vagi a Catalunya, i ens interessa moltíssim preparar-nos pel vehicle autònom, que no és demà, però és demà passat. I aquí hi ha iniciatives importants sobre la taula que jo crec que seran recolzades pel Next Generation en relació amb el vehicle autònom, no? Per tant, aquest tema, home, pinta bé. Tenim un tema agroalimentari bàrbar, que és que una indústria tan important a Catalunya com l'automòbil és l'agroalimentària i el 80% de l'agroalimentària és el porc. I el porc
no és que tingui una espasa de Dàmocles sobre el cap, és que sobreviu perquè mirem a un altre lloc quan ens diuen que està contaminant els aqüífers. I per tant, que resoldre aquest tema ho hem de fer ara. Hem de fer depuradores aprofitant que hi ha uns diners que el CAPEX ens permetrà reduir el CAPEX, no? I per tant l'impacte sobre el cost. No? És a dir, hi ha indústries que hem de salvar. Hi ha indústries que hem de crear, salut, hardware, etc. Ara, el que dius tu, el que estàs preguntant tu ara de la indústria 4.0, que és la transformació, en el fons, de tota la indústria que tenim, això són multitud de projectes que seria bo que multitud d'empresaris i multitud de grups posessin sobre la taula, perquè realment aquí ens juguem moltíssim. I ara que comentaves tot el tema de l'agroalimentària i el sector porcí, parlaves de la gestió dels residus, això enllaça amb l'economia circular dins dels polígons industrials. Això també és una que realment preocupa la Generalitat i que dinamitzar els polígons, veure com el que els anglesos en diuen el waste to energy, reaprofitar el que per un és un residu, com en podem revaloritzar, com en podem generar energia en el nostre sector, però vaja, revaloritzar-la en definitiva i reaprofitar-lo, perquè al final el que es busca és la sostenibilitat final. I aquí jo crec que la digitalització serà clau. Tot això com es veu des de... Això hi ha iniciatives. Jo no puc jutjar la qualitat d'aquestes iniciatives. Que hi ha molta iniciativa per fer, efectivament, economia digital, economia circular. Sí, hi ha... Home, jo he vist projectes concrets, clars, amb un únic promotor, que no és un polígon, és un únic promotor, no? Per exemple, en el reciclatge del coure, no? O sigui, fer autènticament una economia circular del coure i aquí que no es llenci absolutament res. Això està sobre la taula. Ara, jo no puc dir si aquest tema està prou ben enfocat o no. No ho sé. Perquè hi ha preocupació, sí. Que hi ha iniciatives, sí. No sé si són sòlides, no ho puc jutjar. A veure, preguntes concretes. Per exemple, se'ns pregunta, se'ns escriu des de Lleida, diu entitats de discapacitats de Lleida, associades a la Federació Llem, diu que tenen projectes transformadors de les seves entitats i diu pel que fa a energies renovables, processos industrials dels CETs i renovació de flota de vehicles. Diu això que tenim tan clar nosaltres, on ho hauríem de presentar? A través de serveis socials, el Departament d'Indústria, la Generalitat, el Ministeri... No se sap. Insisteixo en que no se sap. El que sí que puc dir, però no se sap, perquè això és la típica cosa que no sap si es farà l'administració central o l'administració autonòmica. Segurament serà l'administració autonòmica, però això ho ha de decidir l'administració central, que diu, escolta, l'administració central ha dit, el govern central ha dit, la meitat dels diners la donaré a les comunitats autònomes i als ajuntaments perquè facin les coses de la seva competència. Però, bueno, ja serà ella la que decidirà quines són de les coses de la seva competència. Perquè ja sabem que el mapa de competències és ambigu, no? Ara, el que sí que puc dir a aquestes persones, home, és que ho tenen bastant bé, perquè el que se'n diu ara l'economia de les cures és una cosa que està molt prioritzada. Tant el programa europeu com el programa espanyol es posa molt d'èmfasi en l'economia de les cures. I, per tant, tot el que és l'eficiència de l'atenció a les persones necessitades, la robotització, l'estalvi energètic, l'optimització, etc., home, són coses que estaran molt, molt ben rebudes. I, per tant, jo diria la responsabilitat és d'ells de presentar projectes que realment s'aguantin. Però no quedarà per diners, jo diria. M'atreveixo a dir que no quedarà per diners. Ni per falta de finestreta, perquè la finestreta existirà. No sé on, però existirà. Hi ha comentaris també referents al ferrocarril, al tren. De fet, podríem dir que el tren pot ser o pot esdevindre un del mitjà de transport més sostenible, no? De fet, perquè ja està electrificat i en funció de la procedència de l'energia o de l'electricitat en aquest cas, doncs ja el fa viable en quant a sostenible. Parlaves de l'eix del Mediterrani. Entenc que l'eix del Mediterrani no només és ferrovial, suposo que va més enllà, que també va amb altra mena d'infraestructura, de digitalització de les comunicacions, de fer... Jo recordo on era, no sé si era Figueres, que ja s'estava fent proves no sé si era dels vehicles amb 5G
d'aquí la Generalitat hi està apostant d'alguna visió, perquè comentaves, aquests projectes grossos d'infraestructura, com podem fer per atreure'ls i donat que som un backbone, per arribar a Àfrica, i si Europa vol arribar a Àfrica, nosaltres som un dels camins? A veure, el ferrocarril podria ser un protagonista, però jo crec que no ho serà. No ho serà, però, ho serà segurament en l'AVE, quilòmetres d'AVE, es faran quilòmetres d'AVE finançats amb això, es faran quilòmetres de l'eix mediterrani ferroviari finançats amb això, però es faran perquè ja estan planificats. És a dir, coses que ja es pensaven fer i que de sobte arriben uns diners, doncs mira, accelerem-ho, com la línia 9 de metro, no? Però no es faran dels altres, que potser serien més necessaris, perquè jo m'ha dit un ferroviari, diu, escolta, és que en 5 anys no hi ha temps. No hi ha temps per fer el desdoblament de la via fèrrea que va de Vic a Ripoll, no? Diu, això no es pot fer, perquè el temps de planificació, exposició pública, impacte ambiental, etc es compta per anys. Això no pot ser. Per tant, es faran inversions que ja estiguin planificades. Això respecte al ferrovial. Jo crec que ara tu tocaves el tema telco. El tema de telecomunicacions, sí, que això jo diria que és una aposta claríssima, és una aposta a la Unió Europea. Hi ha una aposta a la Unió Europea per fer arribar, ara no sé quina amplada de banda, però relativament elevada, a tot el territori. I, per tant, hi ha un projecte per fer arribar, però és que l'últim racó de l'última vall on hi ha una masia o no hi ha cap masia, no? Hi ha un projecte per augmentar la capacitat i sobretot, universalitzar la xarxa de telecomunicacions. O sigui, la xarxa de telecomunicacions, això és més fàcil, és més ràpid, no té aquest impacte ambiental, no té aquesta... Per tant, sí, les xarxes de telecomunicacions rebran un impacte molt gran, sobretot en aquelles zones en què no, vull dir, en aquelles inversions en què no són rendibles, no són necessàriament atractives econòmicament. Sí, això sens dubte rebrà un impacte molt positiu. I per anar acabant, i ens deies que no ets un expert d'energia, però al final aquí estem al clúster de l'energia eficient. Efectivament. Aleshores, digitalització, energia. Aquí estem amb un gran canvi de paradigma. O sigui, a dia d'avui estem generant l'energia molt centralitzada i el que se'ns demana a Europa és que cada vegada anem descentralitzant més i anem gestionant més i, és més, que hi posem el ciutadà i l'empresari al mig de l'equació i que comencem a fer autoconsum i que comencem a generar el més proper possible d'on es consumirà i que potser aquesta gestió sigui en dos sentits, que fins ara és un únic sentit. Aquí com ho veus? La digitalització de l'energia, el Next Generation, això o estem... Aquesta limitació dels 5 anys i la maduresa aquesta no ens permetrà portar aquests projectes a lloc? Jo penso que sí, perquè, a veure, el tema energètic està molt... A veure, l'energia eòlica, jo no soc un expert i, per tant, si dic un disbarat, ara, en fi, em perdonareu, no? Però, home, jo diria que l'energia eòlica, com a mínim onshore, i les plaques fotovoltaiques és una economia madura. Els preus ja són competitius. I, per tant, jo crec que... Jo no sé si els fons Next Generation haurien d'anar a recolzar unes inversions que jo diria ja estan vivint una explosió, no? Però jo crec que sí que veurem un creixement molt gran, ja dic, de la producció fotovoltaica i de la producció, per tant, diguem-ne, dispersa i de la producció eòlica dispersa. I he vist macroprojectes d'energia eòlica, d'energia fotovoltaica, que tenen problemes ambientals, evidentment, d'oposició ambiental. Hi ha un projecte que tothom n'ha sentit parlar, d'energia offshore al golf de Roses, que a mi els experts em diuen que és molt difícil, que és una tecnologia que és, diguem-ne, poc coneguda i que és de producció molt cara, molt més cara que l'eòlica onshore, etc. I, per tant, jo em penso que això ho veurem. El que no sé si això és, ja insisteixo, és el que, jo no sé si això ara aixecarà algun ull de poll, no? Aixecarà algun ull de poll, però no sé si això és el que haurien de finançar els Next Generation, perquè és que ja dic, la tecnologia i els preus ja són competitius.
ja són competitius. Hi ha empreses privades que t'ofereixen posar fotovoltaiques a la teulada de casa teva, no? O sigui que això ja hi és. Jo el que veig és que les energètiques estan apostant per l'hidrogen, que aquest sí que és un sector, en fi, aquests sí que són projectes d'una immaduresa tecnològica bastant considerable, no? I que bueno, si aposten amb Next Generation és perquè sense Next Generation això no té cap sentit. O sigui, produir hidrogen verd en comptes de l'hidrogen gris, doncs, clar, o hi ha un component de subvenció o un component d'impost sobre l'hidrogen gris o alguna cosa doncs, que no té cap sentit. I aquí sí que hi ha projectes a Tarragona, hi ha projectes, Repsol fa un projecte a Bilbao, a Vizcaya, Gas Natural fa un projecte a León, Iberdrola té un projecte a Puertollano i Cepsa, si no m'equivoco, té un projecte a Huelva. És a dir, sí, hi ha molts projectes d'hidrogen que també, un cop més, els tecnòlegs diuen, bueno, és una tecnologia que encara està per demostrar que sigui viable, no? A veure, viable com a combustible, no com a component químic, sí. Se sap que l'hidrogen verd es pot produir amb hidròlisis, és més car que l'hidrogen gris, però bueno, és de preu, que se suposa que en una Europa descarbonitzada es faran els correctius de preu perquè l'hidrogen sigui verd. Però l'hidrogen com a combustible, això sí que està a les beceroles, no? Així com l'energia fotovoltaica, diguem-ne, ja ha arribat. No sé, és la meva opinió. Sí, no. I com a opinions, totes les opinions són bones, com a opinió són bones i respectables. Aquí el tema és, projecte és transformador, potser projecte no, però com que nosaltres estem enmig d'aquesta transició i el que necessitem és accelerar, i perquè és que el canvi climàtic no espera, aleshores el que sí que és transformador és la velocitat que se li pot emprémer gràcies a aquestes ajudes i no pensar en una solució fotovoltaica a l'ús, sinó buscar una solució fotovoltaica que introdueixi la càrrega del cotxe elèctric, que introdueixi l'emmagatzemament de l'energia elèctrica, que introdueixi la variable del preu de l'energia en funció de l'hora o que l'estic generant o que l'estic consumint, gestionar tot això i introduir la predicció meteorològica de saber demà quanta energia podré generar, per tant, sabent quan puc generar, puc preveure què necessitaré emmagatzemar. O sigui, al final tot es pot anar... I tot ho permetrà la digitalització. Tens raó. Jo he parlat de fotovoltaica, de producció fotovoltaica. Clar, i aquí el que necessitem no és accelerar o una cosa que el mercat ja dona, que és la construcció de fotovoltaica, és l'emmagatzemament, que això sí que no està clar, que això sigui rendible, però necessitem piles d'emmagatzemament d'energia elèctrica, per descomptat, i necessitem afavorir el vehicle elèctric, que és el que està demanant la SEAT per electrificar-se. Diu, escolti, vostès facin el favor d'omplir les ciutats de punts de recàrrega, no? Perquè és que si no, el vehicle elèctric no acabarà d'enlairar-se. Sí, efectivament, aquests són dos temes que sí que aquí necessitaran, segurament, aquí sí que estarà justificat impuls públic, no? Els recursos públics. Doncs per anar acabant, i si de cas per fer potser la darrera pregunta i per fer-ho algú tangible, ens pregunta, diu, les empreses privades podrem accedir-hi entenc que són empreses petites, estem parlant de pimes. Les empreses privades podrem accedir a aquestes ajudes o ho haurem de fer de la mà del nostre ajuntament amb un projecte conjunt de poble? Com ho hauran de gestionar les petites empreses? No, a veure, jo insisteixo, jo m'arrisco, evidentment, perquè estem parlant del futur. Jo crec que els canals d'ajut o de suport de les administracions públiques a les empreses privades seran els de sempre. I, per tant, avui dia hi ha molts mecanismes d'ajut, sobretot per temes innovadors. Sempre estem parlant de temes innovadors, no estem parlant de donar suport a un hoteler o un restaurador que ha perdut diners i que se li compensa. Això és un altre assumpte. Estem parlant de temes transformadors per l'economia, no? Jo diria que tothom que té un projecte transformador per l'economia, la finestra existirà. La finestra, de fet, existeix ja avui dia, no? Per dir dues coses, el Ministeri d'Indústria té molts altres projectes, el PIME, Impulsa PIME, l'ENISA, l'IDAE, etc. Això ja existeix avui dia i el que veurem serà el mateix amb més diners, amb dificultat per acabar-se els diners. I, per tant, jo diria que tota PIME
i no tant pime, és igual, tota pime que tingui un projecte transformador que digui, escolta, jo crec que tinc això, que crec que és interessant, però necessito el 20%, el 25%, penso que trobarà el seu camí. Ha d'esperar que es faci la convocatòria. Òbviament, no? Si no, no. Sí, de moment no. Doncs escolta'm, Miquel, moltes mercès. Espero que la gent s'ho hagi, ja no diré passat bé, però com a mínim hagi posat una mica de llum a totes aquestes ajudes al Next Generation EU que ens arriba d'Europa. Gràcies pel temps que ens has dedicat. Deies que ens podries dir poc, però jo crec que ens has dit prou. I com a mínim, això, tranquil·litzar la gent, que dir que projectes se'n podran fer. El problema serà veure com podem accedir a aquests ajuts i com els gestionem i que ho fem per una vegada, que ho fem bé com a país. Perquè al final del que es tracta és de pensar amb el demà i de no hipotecar el nostre futur. I tenim l'oportunitat de no hipotecar el futur amb aquestes ajudes, subvencions, diguem-li com vulguem, que ens arriben d'Europa, que de fet estan posades amb aquest ull de reindustrialitzar Europa i de fer-ho d'una manera sostenible, que per mi és la part important, fer-ho d'una manera sostenible i assegurar el futur dels nostres fills, els nostres nets, una, perquè hi hagi feina, dues, perquè sigui possible seguir vivint en aquest continent, en aquest país com el nostre. I dic, com a clúster, doncs, a tots els nostres associats, socis, dic que el nostre ànim és ajudar, és dinamitzar i tractar de posar llum a tota aquesta equació encara amb moltes incògnites, no? Com ens deies tu, Miquel, que hi ha masses incògnites. Esperem que a poc aquestes incògnites es vagin resolent, igual que quan fèiem matemàtiques a l'escola, no? A poc anaves resolent equacions. Tinc tantes equacions, tantes incògnites, doncs és un sistema determinat, té solució, o és indeterminat i no té solució. Com ho farem? Esperem al juny? Doncs esperem al juny. Però bé, en definitiva, molt agraït. Volguessis acabar amb alguna frase que ens quedi i dius, aquesta és la frase que no vull que la gent... Faltaran projectes! Molt bé. Doncs amb això ens quedem, Miquel. Molt agraït. Ens faltaran projectes. El que no ens faltarà és il·lusió i ganes de portar-los endavant. Perfecte. Moltes mercès. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Molt agraït. Adéu-siau.